banda del del senyor Joan Pic i Font, un sopar amb un endorsament a l'Alegre de Madrid. Senyores i senyors, amics, i quan va mirar així i va dir, més amics que senyores i senyors. Ell ho deia amb la millor bona intenció. Volia dir que es volia apropar a totes aquelles persones que estaven aquí. I jo també ho dic amb aquesta intenció. Amics. Amics, perquè dir, doncs, participem en una cosa que és de poca importància ara en la vida corrent, que és a l'art. Uns practicant-lo, uns altres estimant-lo, uns altres intentant parlar d'ell, i doncs no sé per néixer, però doncs el 26 segon del virus. L'han fet sempre, però sempre, cada any, un any rere l'altre. I és un ànim, una voluntat de crear. I si aquesta voluntat no existeix, doncs ja es poden repetir, es poden fer coses que poden ser més agradables, unes altres doncs, que s'hi acosten, i unes altres francament dolentes. Però si hi ha amor, si hi ha sentit, això que em sembla dolent, doncs, allò va millorar. Doncs, va poder doncs, participar. Per això no s'han de desanimar els artistes que comencen. Dins del que comencen, diuen, escolti, és que ens trobem amb uns monstres, amb una gent que sap agafar el llapis i sobre el paper, que és blanc, i que crea una por, perquè diuen, doncs, tots diem, és que la foscor ens preocupa. La foscor, vull dir, doncs, ens crea por. No, el que crea de veritat por és el blanc, que neix tot l'altre, perquè és com si agafessis un capdell i llavors aquest capdell el vas poder doncs, estirar. La llana, que hi ha al començament, poder, doncs, és igual que l'altra. Però mentrestant es va fent el teixit, mentrestant s'està construint, que és com el Vicenç i l'Americà, i l'Americà i el Vicenç han anat construint també aquesta fira del dia. Aquí tenim un veterà, doncs, que és, i perdona que ho digui, vull dir, doncs, o sigui, vull dir, doncs, tu creus que ets molt jove i vull dir, doncs, i ho ets, però d'esprit. No és que tingui un preu, el que un té és una dignitat, una manera de fer les coses. Llavors això, vull dir, l'obra sempre continua. I l'obra, pintis, gravis, esculpeixis, vull dir, doncs, facis, vull dir, doncs, vidranys, sacis, vull dir, doncs, tapissos, al final, està en tot, el dibuix. Si no hi ha hagut dibuix, capacitat d'aixecar les coses amb un simple traç, no hi ha res. I això és el que està defensant aquesta vida. Gràcies per el nou Vicenç i la Mari Carmen, perquè ho porten des de fa 26 anys i els emplaço a que segueixin almenys fins als 30.